Què tal? Com està? Jo, mira, passant com puc. Però bé, espero millorar. Tot anirà bé, ja veuràs, eh? Espero. Et desitjo molt bones festes. Gràcies, Que estigui bé igualment. amb nosaltres i vagi tot bé. Molt bé, Vale, igualment. guapa. Sí. I aquests dies de festa intentem portar una miqueta d'alegria a la planta, dintre de les possibilitats i de com estiguin els pacients. Si els pacients nosaltres creiem que estan bé com per fer una miqueta de xerinola, intentem no suplir la família, perquè això és impossible, però sí tractar-los com si fossin els nostres pares o els nostres avis, ja que nosaltres també estem aquí. Són dates molt senyalades i estem aquí, la nostra família a casa. Doncs ho celebrem amb la nostra família hospitalària, que diem nosaltres.